Bona nit. L'Ajuntament de Terrassa invertirà més de 3 milions d'euros en 400 actuacions urbanístiques i de manteniment de la ciutat. Es tracta del programa Barris en Marxa. Ara els ho expliquem abans, però repassem d'altres notícies en titulars. Un incendi crema part del restaurant Noemí al carrer Periodista Graner. S'hi han desplaçat 9 dotacions de bombers i diverses ambulàncies. 5 persones han estat ateses per inhalació de fum. Des d'avui es permet aparcar en un tram del carrer Sant Quirze per facilitar l'accés escolar. La mesura és provisional fins a finals de curs. Només es podrà estacionar durant 5 minuts a les hores d'entrada i sortida dels centres. Els responsables del Banc de Sang tornen a fer una crida a la població perquè vagi a donar sang aquesta Setmana Santa. En l'actualitat hi ha una mitjana de 30 donants diaris, quan la xifra ideal seria arribar a la quarantena. Matadepera acollirà el 6 d'abril el Campionat de Catalunya dels Special Olympics Federació Ocell. 500 esportistes amb discapacitat intel·lectual passaran per aquest municipi vallesà per competir en 3 modalitats: petanca, hoquei i tennis. Ampliarem aquesta notícia amb la que obrim el bloc esportiu d'aquest dijous, on també parlarem del conveni al que han arribat el Club Natació Terrassa i Promoció de la Gent Gran per fomentar i potenciar l'envelliment actiu entre les persones majors de 60 anys. I també veurem el rugbi des de la perspectiva dels més petits. Més de 500 nois i noies de primària i secundària de la comarca han participat en un taller impartit pels Carboners de Terrassa i el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. Millorar places, voreres, parcs i jardins de tots els barris de Terrassa és l'objectiu del programa Barris en Marxa, una actuació que compta amb 3,2 milions d'euros i que engega l'Ajuntament arran del Pla d'Actuació de Millora de l'Espai Públic. Actuacions que es podran seguir a través del web municipal. 3,2 milions d'euros, 75 projectes i 400 actuacions. Aquestes són les xifres del programa Barris en Marxa que impulsa l'Ajuntament durant els propers 6 mesos i que té per objectiu efectuar petites obres per tal de posar al dia el manteniment dels espais públics de la ciutat. Es milloraran places, voreres, parcs i jardins. Les millores arribaran a tots els barris i algunes ja s'estan executant. S'han prioritzat aquelles actuacions destinades a millorar la seguretat i l'accessibilitat, però també s'adequaran jocs infantils i es restituiran paviments i drenatges. Algunes de les millores han estat proposades pels mateixos veïns. Barris en Marxa és el pla d'actuació de millora de l'espai públic impulsat en el ple extraordinari sobre l'estat de la ciutat del passat mes de desembre. L'alcalde, Jordi Ballart, ha dit que mai abans a Terrassa s'havia fet un programa tan important de manteniment amb recursos municipals. Estem en una etapa diferent a la ciutat, estem en una etapa, ja no estem a l'etapa de creixement, no estem a l'etapa de les grans obres. A nivell urbanístic, la ciutat en grans línies està construïda, tenim doncs una bona xarxa d'equipaments i, per tant, doncs ara, sobretot, el més prioritari no és tant construir, com deia, sinó, sobretot, doncs, mantenir aquests espais compartits i també doncs, afegir-hi diverses millores. Per tant, en definitiva, és un pla d'actuació que penso que és un exemple de microurbanisme. Això és un concepte doncs, que hem dit molt en els últims temps, però que alhora genera macromillores a tots els barris de la ciutat. Les obres s'efectuaran amb recursos propis i amb la contractació d'empreses privades, per la qual cosa s'espera que Barris en Marxa també contribueixi a generar llocs de treball. El ciutadà podrà seguir les 400 actuacions de Barris en Marxa a través del web municipal. A través d'un mapa interactiu de la ciutat es pot consultar qualsevol de les obres del pla. L'usuari pot filtrar la informació per districtes, barris i fins i tot buscar el carrer concret. Cada millora té la seva fitxa tècnica i es pot saber en temps real l'estat de les obres. Al districte segon, per exemple, podem consultar quina és l'actuació a la plaça de Can Anglada. En aquest cas, s'ampliarà la zona de jocs infantils, s'instal·laran nous elements i es substituirà la sorra per un material més adequat. A través del mapa ens podem traslladar més al nord i veure què es farà a la plaça de Cipriano García, al barri de Sant Pere Nord. Allà s'ampliaran les voreres i es construirà una rampa d'accés. A la fitxa es detalla el cost, el període d'execució i es posaran dues fotografies per mostrar l'abans i el després. És una base d'informació geogràfica, per tant, és una eina viva, una eina doncs, que ens dona informació de tot el que s'està fent i què està passant en el territori. S'hi podran anar afegint moltes actuacions. Ara, en aquests moments, tenim doncs, aquests projectes que formen part d'aquest projecte de Barris en Marxa, però s'hi podrà acabar afegint doncs, totes aquelles incidències, totes aquelles actuacions
que estan, que tenen lloc en un punt determinat. Amb aquesta eina, l'Ajuntament vol aprofitar les noves tecnologies per mantenir els índexs de transparència sense cap cosa afegir. L'Ajuntament celebra avui el ple ordinari de març, una sessió plenària que ha de debatre 5 propostes de resolució. El ple ha començat, com sempre, a les 7 en punt i ho ha fet amb un minut de silenci en record a Adolfo Suárez. Abans de fer-lo, l'alcalde ha llegit l'acord de la Junta de Portaveus que expressava el condol per la mort de l'expresident del govern espanyol. En el text es destaca el paper capdalt que va jugar Suárez per fer possible la democràcia a Espanya i se'l considera un dels grans homes i polítics de la nostra època i una figura clau de la història contemporània del país. Espectacular incendi aquest migdia al restaurant Noemí, al barri de Gara. 9 dotacions dels bombers han treballat per apagar les flames provocades per una fregidora. S'han hagut d'atendre 5 persones per inhalació de fum i una per una crisi d'ansietat. Incendi al restaurant Noemí del carrer Periodista Graner 47. Les flames han començat quan faltaven 10 minuts per a la 1 del migdia, quan els treballadors encara estaven dinant. En poc temps, el foc s'ha estès pel sostre i la teulada. Els bombers i els serveis d'emergència han rebut la primera trucada 4 minuts després de l'inici de l'incendi, perquè els mateixos treballadors han vist que no podien apagar-lo. Quan hemos visto que una de las freidoras se ha incendiado, hemos intentado apagarla, pero ha sido imposible. De paso hemos estado llamando a los bomberos hasta que han llegado los bomberos y luego ya una vez que han llegado los bomberos ellos se han hecho cargo de la situación y no sabemos nada más, de momento no sabemos nada más. S'han desplaçat fins al lloc dels fets 9 dotacions de bombers i diverses ambulàncies. La gran quantitat de fum ha afectat a 5 persones que han estat ateses i estabilitzades in situ. La 6ª víctima ha estat l'amo del local que ha arribat en el moment del sinistre i ha hagut de ser evacuat en ambulància per una crisi i d'ansietat. Ha estat traslladat a l'Hospital Universitari Mútua. Era el dueño que ha venido en el momento eso y al ver que la cosa se había quemado le ha dado como un ataque de ansiedad y se lo han llevado para prevenir más que para nada. Per un moment s'ha pensat en evacuar els alumnes de l'escola Nova Electra, però no ha estat necessari. Abans de les 3 de la tarda el foc estava controlat, però les dotacions continuaven remullant i ventilant l'immoble. A partir d'avui ja es pot aparcar en un tram del carrer Sant Quirze, però només durant 5 minuts i coincidint amb les hores d'entrada i sortida de les escoles. La mesura l'ha acordat l'Ajuntament amb la direcció i l'AMPA de l'escola Petit Estel i de moment té caràcter de prova. Des d'aquest dijous es permet aparcar en un tram del carrer Sant Quirze. L'objectiu és facilitar l'accés escolar. De fet, només es podrà estacionar durant 5 minuts a les hores d'entrada i sortida dels centres. La mesura del Servei de Mobilitat de l'Ajuntament està acordada amb la direcció i l'AMPA de l'Escola Petit Estel i té caràcter de prova fins a finals d'aquest curs. La nova zona d'estacionament s'ubica a la vorera dreta del carrer, entre la cantonada de Puig Novell i el número 40 d'aquesta via. La franja autoritzada té capacitat per a una 15ena de vehicles. La poca oferta d'estacionament disponible en aquest carrer i la seva insuficient amplada han motivat aquesta solució temporal que fa possible una parada ràpida. Com que les places habilitades no són suficients per atendre la demanda que genera el carrer Sant Quirze en determinats moments del dia, l'Ajuntament recomana als pares seguir amb els fills pautes de mobilitat sostenibles i saludables per anar a l'escola. El consistori proposa fer-ho a peu, amb bicicleta o transport públic, sempre que sigui possible. L'Ajuntament de Terrassa s'adhereix un any més a la campanya L'Hora del Planeta i desconnectarà aquest dissabte 29 de març l'enllumenat de diversos espais de la ciutat durant una hora. Aquesta iniciativa està impulsada pel Fons Mundial per la Natura, una de les principals ONG del món dedicada a la lluita contra el canvi climàtic. Amb aquesta convocatòria es vol posar de manifest l'estalvi que pot significar un ús suficient i correcte de l'energia. L'apagada tindrà lloc dissabte entre 9:15 i 10:15 del vespre. A Terrassa es desconnectarà la llum de l'edifici central de l'Ajuntament, el de la plaça de Salvat Papasseit, la plaça de l'Assemblea de Catalunya i el Monument de la Dona Treballadora. A més, el consistori demana a la ciutadania que participi també en aquesta iniciativa mundial tancant els llums i evitant el consum elèctric i, sobretot, que apliqui mesures permanents d'estalvi i eficiència energètica durant tot l'any. Amb el lema «T'endolcirem la Pasqua», el Banc de Sang posa en marxa la campanya de Setmana Santa.
totes les persones que donin sang fins l'11 d'abril participaran en un sorteig per una mona d'una mona de la pastisseria Benages. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa i la Catalunya Central té en marxa un any més la campanya de Setmana Santa, que s'allargarà fins l'11 d'abril. Enguany el lema de la campanya és "T'endolçarem la Pasqua". Els donants participaran en un sorteig que els podrà donar l'oportunitat d'aconseguir una mona deferència de la pastisseria Benages. Els responsables del banc, situat a les instal·lacions de Mútua de Terrassa, tornen a fer una crida a la població perquè vagi a donar sang. En l'actualitat hi ha una mitjana d'entre 25-30 donants diaris, quan la xifra ideal seria arribar a la quarantena. A més, necessitem donacions. Aquest any, no sabem per què, anem més baixos de l'habitual. Normalment esperem unes 40 donacions al dia i aquest any només en tenim 25. Això ens amoïna una mica perquè ve Setmana Santa, una setmana, ja ho sabeu, que és una època que la gent ve menys perquè hi ha més vacances, la gent va i ve, i per altra banda una setmana doncs, que podem necessitar més sang perquè malauradament hi ha més accidents i pot ser que tinguem puntes de demanda. Per donar sang és necessari tenir entre 18 i 65 anys i pesar més de 50 quilos. També tenir bona salut. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa està obert al públic de 9 del matí a 8 del vespre amb pàrquing i autobús gratuït pels donants. Moment per als esports i hora de saludar el nostre company Joan Gutiérrez. Bona nit. Què tal, Marta? Bona nit. Bona nit. Amb què obrim els esports avui? Avui obrim, ens anem molt a prop d'aquí de Terrassa, parlem de Mata de Pera, perquè té una cita el proper 6 d'abril, una cita important d'un col·lectiu que s'integra i intenta normalitzar la seva vida a través de l'esport, com són els discapacitats intel·lectuals. Anem a parlar-ho perquè el proper diumenge 6 d'abril, com dèiem, Mata de Pera acollirà el Campionat de Catalunya d'Special Olympics a Sell. 500 esportistes amb discapacitat intel·lectual procedents de diferents municipis catalans i també d'Andorra participaran en proves de petanca, d'hoquei i també de tennis. Mata de Pera acollirà el diumenge 6 d'abril el Campionat de Catalunya de Petanca, d'hoquei i de tennis Special Olympics Catalunya Federació a Sell. Aquest dimecres a la tarda s'ha fet la presentació d'aquest esdeveniment, que reunirà 500 esportistes amb discapacitat intel·lectual, procedents de diferents punts del territori català i també d'Andorra. El pavelló municipal serà la seu de l'hoquei. L'espai que hi ha al costat d'aquest equipament acollirà la competició de petanca, mentre que les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa albergaran els partits de tennis. És a dir, 3 de les 16 disciplines que aquests esportistes practiquen durant l'any. La jornada de Mata de Pera també inclourà un clínic de golf al camp municipal. Per nosaltres el dia 6 és un dia molt especial. Des del moment que ens ho vau proposar, vam fer tots els esforços perquè es pogués fer realitat aquí a Mata de Pera, perquè no ho havíem fet mai. I era un repte per nosaltres i ens feia molta il·lusió. Creiem que donarà molt de si el dia i nosaltres des de l'Ajuntament hi posarem tot l'esforç, la il·lusió per descomptat, perquè pugui ser un dia ben profitós. Que estem molt contents, Mata de Pera, per què? Doncs perquè vam considerar que hi havia unes molt bones instal·lacions, vam considerar també que amb el tennis en concret, com he dit abans al principi, s'està fent una molt bona tasca en el Club Deportiu Terrassa, Club de Tennis Terrassa, i vam considerar també que l'entusiasme amb què Mata de Pera va acollir aquesta iniciativa i aquesta idea que els vam proposar de fer aquests campionats de Catalunya aquí no tenia preu i, evidentment, ha sigut una simbiosi molt bona. Special Olympics Catalunya i la Federació Catalana d'Esports per a Persones amb Discapacitat Intel·lectual són uns dels màxims representants del sector de l'esport i la discapacitat intel·lectual a Catalunya. Totes dues entitats treballen perquè aquest col·lectiu millori la seva qualitat de vida i la seva integració a la societat a través de la pràctica de l'esport. Parlem d'un altre col·lectiu, el de la gent gran. Les persones majors de 60 anys podran fer esport a baix preu al Club Natació Terrassa gràcies a un acord entre l'entitat i Promoció de la Gent Gran. La intenció és millorar l'envelliment actiu. Per tant, sols 15 euros al mes, els interessats podran anar al club tots els matins de dilluns a divendres. El Club Natació de Terrassa ofereix 3 programes específics per a majors de 60 anys que permeten a les persones grans participar en activitats especialment programades per a ells, a més de gaudir de les instal·lacions del club.
El Natació i la Regidoria de la Gent Gran han signat un conveni de col·laboració per fomentar i potenciar l'envelliment actiu, un objectiu que forma part del programa municipal Activa el Més 60. En aquests moments la gent gran es jubila molt jove, per entendre'ns, viu molts anys i per tant nosaltres volem, com he dit abans, que siguin autònoms i per ser autònoms tenen que treballar l'esport, l'alimentació i diferents vessants. Aquest conveni permet uns preus mòdics. Pensem que podem col·laborar i podem oferir a la ciutat un programa, la veritat, molt atractiu que pot ajudar a lo que és la gent gran a mantenir la seva activitat, mantenir-se en moviment i gaudir. A la vegada no és venir a fer esport i a patir per mantenir-me en forma, és venir a gaudir d'unes instal·lacions, unes activitats. El Natació ha posat en marxa una tarifa plana gent gran que permet anar al club de dilluns a divendres en franja horària de matí per 15 euros al mes. El programa Health Senior, un projecte integral que inclou seguiments personalitzats i avaluacions en aspectes mèdics, dietètics i d'activitat física i esportiva, també per 15 euros al mes. Una tercera opció és la tarifa plana plus gent gran, que aplega tots dos programes per 25 euros mensuals. El programa municipal Activa el Més 60 és un conjunt d'activitats físiques i culturals que inclou visites al patrimoni, trobades literàries o converses i ara l'esport. No deixem el Club Natació Terrassa perquè l'entitat agarenca ha signat un conveni de col·laboració amb l'empresa de protectors bucals Cleverbite. L'acord contempla que l'empresa prendrà els registres individuals als esportistes del club que ho sol·licitin i els subministrarà els protectors adquirits a preu d'oferta. Per la seva banda, Natació difondrà els avantatges dels protectors que milloren el rendiment i ajuden a la prevenció d'accidents durant la pràctica esportiva. Cleverbite és una empresa terrassenca que fabrica el dispositiu intrabucal més innovador del mercat per la protecció i la reorientació mandibular. Amb tecnologia digital 3D, Cleverbite escaneja les dents i en fa un motlle personalitzat de l'usuari per aconseguir una adaptació perfecta a la boca. Això permet una màxima confortabilitat i protecció davant dels traumatismes que es poden produir en la pràctica de l'esport. El conveni que avui signem permetrà als nostres esportistes adquirir un producte, un protector bucal, que contribueix a prevenir possibles accidents durant la pràctica esportiva. Es tracta, doncs, d'un dispositiu que augmenta la seguretat de l'esportista en temes de salut i que fins i tot suposa una millora en el seu rendiment. Un dispositiu bucal que té tres atributs principals. Un és la seva confortabilitat, és un dispositiu que en boca permet la parla, permet la salivació i una millor oxigenació. Alhora és un excel·lent protector i per tant aporta un grau, un nivell de seguretat molt superior al que avui dia hi ha en el mercat i alhora contribueix a la millora del rendiment. Aguanta el segon, l'altre. Continuem parlant de Natació Terrassa. L'entitat ha fet entrega aquest dimecres de 1.152 euros a l'ONG Ajuda Directa perquè els destini als seus programes solidaris. La Natació ha donat el benefici de la venda de la loteria que va fer pel Nadal i així contribuir a la distribució d'aliments entre famílies de Terrassa. Ajuda Directa ha agraït la contribució del club i ha fet una crida perquè es facin noves contribucions, ja siguin de diners o d'aliments. L'entitat solidària valora totes les donacions que, per petites que siguin, en el seu conjunt fan una important labor social. Aquesta és la tercera col·laboració de Natació amb l'entitat en la seva aposta per la col·laboració i la solidaritat amb les persones més pròximes. Ajuda Directa ajuda amb aliments, roba i mobles a les persones que més ho necessiten. També organitza cursos i tallers per ajudar a trobar feina a les persones que es troben en l'atur. Més coses, apropar el rugbi al centre escolar de manera divertida i participativa. 650 nois i noies de la comarca han participat durant tota aquesta setmana en un taller impartit pels Carboners de Terrassa i el Consell Esportiu. Apropar esports minoritaris i poc coneguts a la realitat dels centres educatius, en horari lectiu i d'una forma dinàmica, divertida i participativa. És l'objectiu del programa de promoció esportiva que el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa realitza al llarg del curs escolar.
Durant aquesta setmana, el rugbi ha estat el protagonista. 650 nois i noies de primària i secundària de 10 escoles de la comarca han passat per les instal·lacions de Can Jofresa per conèixer de més a prop aquesta disciplina esportiva. Jugadors i jugadores del Club de Rugbi Carboners de Terrassa han estat els encarregats d'ensenyar els conceptes bàsics de l'ovalada. El que intentem és que surtin fora de l'escola per practicar aquests esports més minoritaris, es pot dir. La idea és que durant una setmana aquests nois puguin portar a terme gestos tècnics i habilitats de l'esport i engrescar-los a que a l'escola puguin sorgir aquestes activitats com extraescolars. Estamos haciendo un poco la entrada en conocimiento para los chicos que no conocen el rugby, haciendo cuatro estaciones muy simples, entre las cuales hacemos la explicación del placaje, la explicación del chuta a palos, el punto fundamental que es el pase hacia atrás y lo que es la percusión contra el contrincante. Siempre mantenemos la filosofía del rugby, que es cero violencia, respeto hacia el contrincante y amor propio por el deporte. La participació activa de clubs de la ciutat dona aquest programa de promoció esportiva, el to tècnic i de proximitat que, conjuntament amb l'experiència del Consell, apropa aquest tipus d'esports poc practicats dins els centres educatius. Consell Esportiu i Carboners ja fa dos cursos que col·laboren en diferents activitats amb l'objectiu que el rugbi s'integri dins dels plans d'estudi dels centres escolars. No deixem l'esport de base, però parlem de futbol. Catalunya ha estat escollida per molts clubs japonesos per fer una estada aquesta setmana. Terrassa, al igual que d'altres municipis catalans, també ha rebut la visita de la delegació nipona i diferents clubs asiàtics s'han enfrontat amb equips de la Unió de Futbol Base Java i Terrassa, tant a les instal·lacions de Can Jofresa com a les de les Palmeres. Aquest dimecres al vespre ha estat el torn del Shot Junior Youth, que s'ha enfrontat amb el cadeta del Javac. L'SCH i el Kashima Antlers també han disputat partits amb l'equip juvenil preferent i dos dels equips cadets del Club Agarenc. Aquest divendres, al vespre, l'últim club japonès en passar per Terrassa serà el Gamba Osaka. Doncs imatges d'un futbol prometedor que diuen que d'aquí uns anys estarà en l'elit mundial, diu, del futbol japonès. I aquí veiem un bon exemple, Marta, d'aquests jugadors que han vingut aquí a enfrontar-se amb un dels clubs més importants de la ciutat com és el Javac. Veurem si acaba així. Ens retrobem demà, Joan, amb tota l'actualitat prèvia al cap de setmana. Sí, serà un divendres força tapeït de notícies, i tant. Fins demà, Joan. Vinga, adéu. Quatre mares emprenedores terrassenques acaben de publicar a l'editorial Barca Nova el llibre Postdata T'estimo. 72 pàgines a tot color, amb fotografies de nadons terrassencs i espai per anotar pensaments i emocions de les futures mares. Un diari per deixar constància d'una experiència única, ser mare, per recollir els sentiments i les imatges de l'embaràs i dels primers mesos de vida del nadó. Així es podria definir el llibre Postdata, T'estimo, que quatre mares i emprenedores terrassenques acaben de publicar a l'editorial Barca Nova. Però l'obra és molt més. 72 pàgines a tot color amb fotografies de nadons terrassencs, disseny acurat, espai per anotar pensaments i emocions i col·locar les instantànies que plasmen el creixement de la criatura en qüestió. Dues de les autores, l'Anna Domènech i la Cristina Granero, tenen l'agència Impàs Comunicació. Les altres dues, la Montse Espolet i la Gemma Pla, l'estudi fotogràfic L'Alabai a l'Avinguda Jacquard 23. Vam buscar una mica en el mercat què hi havia i què no hi havia, què faltava en el mercat, i un llibre de fotos de recent nascuts i que fos un dietari tant d'embaràs com del primer any de vida del nadó no existia. I ens hi vam tirar de cap. Acaba de sortir al mercat pels vols de Sant Jordi, però és un llibre de llarg recorregut. És un llibre que nosaltres traiem al mercat perquè ha de funcionar durant tot l'any. Tot l'any hi ha embarassos, tot l'any hi ha naixements i tot l'any hi ha mares que tenen ganes de recordar i de deixar plasmat en un diari com aquest els seus records i els seus sentiments d'embarassada o d'estar al costat del nadó. Com diu la model, actriu i mare Martina Klein en el pròleg de l'obra, aquest llibre és una joia que tota dona hauria de tenir des del dia que sap que serà mare. S'han editat 2.500 exemplars i es pot trobar online i a gairebé totes les llibreries del país. Costa 24 euros. Les quatre emprenedores tenen ja en marxa nous projectes.
Doncs amb aquesta proposta arribem al final de les notícies d'avui. Ja saben que poden seguir l'actualitat a internet, al terrassadigital.cat i també a les xarxes socials. Moltes gràcies per la seva atenció i que passin una molt bona nit. Adéu-siau, fins demà.